Y avui en el espai d'alimentació saludable de consum parlarem del rodaballo, un tipus de pescat de peix, podem dir, que no se consumeix normalment o tan habitualment com la merluza o la pescadilla, però que sí que té moltíssimes qualitats nutricionals. Rodaballo en castellà, turbot en valencià, però més reconegut amb el seu nom de rodaballo. I per això tenim al nostre costat ja a Bàrbara Tena, nutricionista, per parlar-nos, bueno, d'aquest peix. Sí, el rodaballo és un peix que crec que no és dels més consumits, però és molt saludable, realment, com tots els peixos. És un peix que està un poc a meitat camí entre peix blau i peix blanc. Té un contingut de greix moderat, no tant com a lo millor el salmó o l'emperador, però tampoc tan poquet com a lo millor la merluza. Està ahí un poc a meitat camí. No saben com classificar-lo, si peix blanc o peix blau. I podem dir que els nutricionistes esteu parlant de que el peix blau és una cosa que hi ha que consumir diverses vegades a la setmana. Sí, el consum total de peix ara mateix està recomanat entre 3 o 4 vegades a la setmana, alternant peix blau i peix blanc. Però sí que és cert que el peix blau té més propietats a nivell nutricional que el peix blanc, perquè té omega 3, que és un tipus de greix molt recomanable per a la salut, perquè ens ajuda a estar saludables a nivell del sistema cardiovascular i a part és molt antioxidant i molt antiinflamatori. La veritat que per a mi el peix és una cosa fonamental, no?, per a la nostra salut, per al nostre benestar i també menjar-ho a una terra com és la nostra, no?, que tenim el peix al costat de casa, podríem dir que d'una manera molt, molt fresca. Exactament. A veure, realment aporta proteïna i el consum de la nostra proteïna al llarg de la setmana, tenint en compte que ha d'estar tant en dinars com en sopars i a poder ser també en les ingestes intermitges, encara que, òbviament, en ingestes intermitges peix com a tal no anem a posar, encara que algun bocadillo d'atún o algun peixet xicotet com boquerò o anchoa sí que podem col·locar en alguna ingesta intermitja. Tenint en compte que ha d'haver una ració de proteïna important en dinar i sopar dels 7 dies a la setmana i hem d'alternar entre carn, peix, dins del peix també tenim els mariscos, peix blanc, peix blau, òbviament, ous i llegums. Doncs més o menys unes 4 racions a la setmana ens queden perfectes per alternar amb l'ou i amb la carn i els llegums. Pues apuntem, 4 racions a la setmana sobre el peix i en aquest cas pues podíem endissar el rodaballo turbot en aquesta dieta, en la nostra dieta setmanal. Així que si vols, escoltem un xicotet vídeo, no?, que ens explica pues què és exactament el rodaballo i les seues propietats. Molt bé. El rodaballo, también conocido como rémol, rapante o corujo, es una especie de la familia de peces planos del orden Pleuronectiforme. Es un pez de agua salada que habita en el fondo marino, entre los 10 y los 200 metros de profundidad. Una de sus características más llamativas es que tiene el cuerpo y la cabeza aplanados. El rodaballo presenta un cuerpo en forma de rombo y puede parecer circular. Estos peces alcanzan hasta 100 centímetros de largo y pueden llegar a pesar hasta 12 kilos. Así, tienen una aleta dorsal larga que comienza por la zona de los ojos y de la boca. El color del rodaballo puede ser variado y va a depender de la tierra donde éste se desarrolle. En la aleta caudal presenta manchas y tiene una línea lateral con una curvatura y se encuentra en la parte superior de la aleta pectoral. Este pez resulta ser uno de los más codiciados desde la antigüedad. Incluso se llegó a conocer como el rey de la cuaresma. Actualmente es una de las especies que se cultiva con gran éxito en España. Entre la especie de rodaballos típica de la zona del norte, presenta algunas variedades. Entre ellas tenemos el rodaballo salvaje gallego, que es el que se captura en las costas gallegas con artes de pesca sostenibles como el trasmayo, el millo y el palangrillo. Este rodaballo es el mejor con diferencia por su alto grado de frescura, su carne firme, lisa, muy elástica, su sabor y la suntuosidad de su bocado. Es relativamente raro encontrarlo en los mercados porque suele venderse en su mayor parte a restaurantes gastronómicos. También está el rodaballo salvaje del Gran Sol y Oeste de Irlanda, que es pescado en el Mar del Norte y en el Canal de la Mancha por esas flotas comunitarias. Para capturarlo utilizan redes de arrastre de fondo y redes de enmalle.
En tercer lugar tenemos el rodaballo de acuicultura gallego, que este rodaballo de piscifactoría es el que se trabaja en el nordoeste y se cría en Galicia. Es por eso que, aunque no sea comparable al salvaje en la cocina, sí que es muy fresco y se cultiva con unos buenos estándares de calidad. También, por otra parte, presentamos el rodaballo salvaje importado de Países Bajos y Dinamarca, que suele ser una captura casual de los barcos que salen a pescar otros pescados planos como la soya o el lenguado. De todos los rodaballos salvajes, este de hecho es el más vendido por su abundancia y precio. Lo puedes encontrar fácilmente en los mercados bajo el nombre de rodaballo salvaje de importación. Y así, como en el caso del rodaballo atlántico, muchos lo llaman rodaballo salvaje. Por otro lado, sabemos que el rodaballo es un alimento que, pese a no ser comúnmente consumido, presenta gran cantidad de beneficios nutricionales. Así, los nutricionistas recomiendan consumir al menos este pescado 3 veces por semana, priorizando especialmente el tipo de pescado azul. Entre sus propiedades y beneficios, encontramos algunas, como por ejemplo que fortalece el sistema nervioso y la musculatura gracias a los minerales que contiene, como el potasio, el fósforo y el selenio. Muchos de los nutricionistas lo recomiendan en sus dietas de adelgazamiento, ya que no aporta hidratos de carbono, por lo que es un imprescindible para combatir la obesidad y el sobrepeso. Además, es beneficioso para los problemas cardiovasculares porque las grasas que contienen son sanas. Y si hablamos de las cualidades vitamínicas, destaca la presencia de vitamina B9 y las vitaminas de B12, B2 y B3. Al tratarse de pescado, tiene una elevada cantidad de minerales, entre ellos el yodo, magnesio, selenio y potasio. Una vez conocidas las cualidades y beneficios de este pescado, existen varias formas de cocinar el rodaballo para incluirlo en nuestra dieta. En primer lugar, se puede hacer mediante una cocción al horno a una temperatura de entre 180 y 190 grados para dejarlo en un punto de máximo sabor. Se aconseja untar las piezas de pescado con aceite de oliva o mantequilla para que no se resequen. El guiso de rodaballo es un método adecuado para la cocción de piezas duras, ya que supone una cocción larga, la necesaria para ablandarlas. En el caso del rodaballo, puede cocinarse con un fondo de verduras para evitar que se reseque. Por último, una cocción de rodaballo al vapor es también una opción recomendable, ya que mantiene al máximo sus propiedades nutricionales y no se añaden grasas ni toxinas. Pues ahí teníem aquestes propietats d'aquest peix del rodaballo, que com dèiem no és el més consumit perquè moltíssimes vegades es consumeix a soles fora de casa, no? En algun restaurant. Exactament. Com comentava en el vídeo, té una gran quantitat de minerals, realment com la majoria de peixos i de mariscos, perquè al criar-se dins de l'aigua absorbeixen més minerals que, per exemple, la carn, i en aquest sentit és més nutritiu el peix que la carn. Sí que és cert que també té moltes vitamines de grup B, al igual que la carn, i el que comentava també en aquest vídeo que hem vist, que és molt saludable cuinar-lo sobretot al forn, al vapor, sobretot tècniques que no absorbisquen molt de greix, perquè al tindre una carn prou blaneta, que per cert és de fàcil digestió, absorbis prou greix si el fregim, i és millor cuinar-lo al vapor o tècniques de cocció més saludables. De fet, te l'hi va preguntar, la tenies apuntat, dic, si, clar, agafem el peix, en aquest cas, a la nostra dieta 3 dies per setmana, però aquest peix el rebossem o el fregim, realment no està aportant totes les qualitats que hauria aportar-nos. Exacte. A veure, aporta el que té. El problema és que li afegim l'extra de greix, que realment no és tan necessari. A la nostra dieta el greix ha d'estar present, però de forma moderada, i de la millor qualitat possible. Tampoc és el mateix, a lo millor, fregir de quan en quan un tros de rodaballo rebossat en oli d'oliva que a lo millor en oli de girassol. Igualment, que siga de manera esporàdica. Així és, bueno, fàcil digestió per a les persones també que tenen aquests problemes intestinals o de fer la digestió, que la digestió és molt pesada a la nit, aquesta seria una bona opció. Sí, una molt bona opció perquè la carn és això, de fàcil digestió, té un contingut de greix moderat, alrededor d'un 5%, i
damunt les espines són fàcils de llevar, és com el lenguado. Van totes a una, aleshores per a gent més major o per a xiquets o en general és còmode. La veritat és que poques espines tenia també apuntat per a aquests plats que de vegades, que xiquets majors i jo mateixa també, me costa un munt netejar el peix perquè si no saps netejar-ho, la veritat és que pot ser perillós menjar en espines. I també que és molt ric en proteïnes, per exemple, és una de les coses que més de moda està ara, és buscar aquest aport de proteïna a la nostra dieta. Este seria una bona opció també. Sí, realment tot el peix és una ració d'aliment proteic, més o menys entre 100, 150, inclús 180 o 200 grams, depenent de les necessitats de la persona. Si fa més esport o si és una persona més gran, necessitarà més, però una ració de peix de 120-150 grams estaria bé. I també redueix el colesterol. Per a persones que tinguin problemes en el colesterol, seria bo que si tinguérem un pacient, tu que trates amb la gent que té que reduir sí o sí el seu colesterol, la seva dieta prioritzaríem el peix. Sí, clar, la dieta prioritzaríem el peix, reduiríem la carn, també podríem augmentar les llegums, i entre les llegums i el peix com a aport proteic majoritari, això seria una bona pauta. En aquest cas, és cert que no és un peix super ric en omega 3, com per exemple el salmó o l'atún, que sí que són peixos, o les sardinetes, que són peixos blaus, en un contingut de greix d'un 13-15%. En aquest cas el rodaballo té 5%, que està bé, però no és tanta quantitat com altres peixos. Però sí, té contingut, té la presència de l'omega 3 i aquest àcid gras essencial ajuda a regular el colesterol, a baixar el colesterol roí i a augmentar el colesterol bo. Pues molt important per a totes aquestes persones que estan sofrint amb el colesterol, que arribada a una edat ja tens que prendre alguna pastilleta per a aquesta raó i potser en la dieta se pot evitar també aquesta pastilleta. Sí, exacte, totalment. És important aquesta prevenció. I vitamina B12, molt important que està present al peix en general. Sí, la vitamina B12 és una vitamina essencial per als humans. Si no la prenem a través d'aliments, com per exemple en persones veganes, vegetarianes, sí o sí l'hem de prendre en forma d'un suplement setmanal o de dues voltes a la setmana, depèn de la dosi. En aquest cas, el rodaballo té prou vitamina B12, realment com la resta de peixos i de carns, però en aquest cas sí que destaca pel contingut d'aquesta vitamina. I altra cosa que ressaltàvem era baix en calories per a aquestes dietes de baixada de pes, sobretot per a una problemàtica que tenim al nostre país, com és l'obesitat infantil, que preparar-li al xiquet, aquesta pot ser una opció per a aquesta baixada de pes, tenint un aport de vitamínic i de proteïnes. Clar, és un aliment molt nutritiu i baix en greixos. Com comentàvem, té un 5% més o més de greix, això és poquet. Diguem que té poquet greix i el poquet que té és molt saludable, que és l'omega 3, que comentàvem. Doncs com hem eixit al carrer a preguntar a la gent de Castelló si sap tot això, si coneix quals són les propietats del turbot o rodaballo, si el prenen a casa habitualment, si anen a un restaurant i agafen el menú que porta aquest peix, doncs anem a conèixer totes aquestes opinions de la ciutat de Castelló. El rodaballo, ¿tú consumes este tipo de pescado? No, no lo consumo. ¿Nada? ¿Cero? Cero. Pues, como he visto caro y he visto otro pescado más barato, pues cogí el de más barato. No, normalmente no. A lo mejor es alguna vez si... Sí, voy a casa de alguien y han cocinado rodaballo, pero no, de normal no. A decir verdad, no como muchos pescados y de los pocos que como, justamente el rodaballo no sería de esos. No, la verdad es que no. No como mucho pescado. A lo mejor debería, pero no consumo. Pues el rodaballo en concreto no es el pescado que más me gusta, la verdad. Entonces, alguna vez sí, pero no especialmente. Yo, por mí, pocas veces. O sea, si no tengo más remedio, lo como, pero comprarlo, normalmente no compro rodaballo. Compro otros pescados que me gustan más. No consumo rodaballo. Consumo pescado, pero en rodaballo específicamente no. Otro tipo de pescado sí. Yo una vega en la vida, mincha rodaballo. Sí, ¿t'agrada? M'agrada, sí, perquè té una molleta molt bona, el que passa és que és molt car. I això... Ja no mos toque, ahir ja no arribem tant. I el rodaballo sempre és molt gran i per una persona sola és... Tens que comprar una peça, no. El gasta poc.
No molt, però en veritat no perquè no pel sabor, no pel peix, sinó perquè no... No sé, no suelo. Mai ha sigut la meva opció. I de todo. Sí, rodaballo sí. Rodaballo pues también una o dos veces al mes. Sí, una vez. Es que como bastante pescado, entonces solo una o dos veces al mes porque como otros pescados también. Y este me encanta. La verdad que es que no necesita gran cosa, la verdad, el rodaballo. Está tan rico que no necesitas echarle nada en particular. Sí, la verdad es que sí, pero no muchas veces. Eso sí que es para una ocasión especial. No estoy muy acostumbrado a comer pez de común. Siempre lo compro fresco. Vengo aquí a la plaza, al mercado central, me compro una pieza para la familia. Somos dos personas en casa, de categoría, ya está. No me supone que sea un poco más caro, que sea congelado, esto o lo otro. Siempre vengo, lo compro fresco y ya está. Sí, el rodaballo, sí. Yo soy gallego y en Pontevedra siempre hubo mucho rodaballo. El rodaballo está muy bueno hecho al horno. No, eso no. No consumo eso, yo. No lo he hecho nunca. Sí, pescado suelo consumir más. Y el rodaballo sí que lo he probado. Y cuando está más económico, pues lo compro. Yo sí, me suelo menjar molt aviat rodaballo. El rodaballo, si lo he consumido, no me he enterado. O sea, es una cosa que... De todo menos rodaballo igual, ¿eh? Porque igual, yo qué sé, me lo ha plantado mi madre en la mesa, pero no sabía que era rodaballo. Pero generalmente, lo que es pedir un rodaballo, nunca lo pedí. ¿Sabes alguna receta, aunque no lo consumas, si sabe alguna receta con rodaballo que le pueda interesar? Pues no. Lo pone en el horno, le pone por encima una pimienta o lo que sea, ya está. No tengo ni idea. Creo que alguna vez al horno. Al horno y ya está. O a lo mejor, sí, al horno, creo que sí que lo he probado. Pues por lo que he oído, mayoría de peces se cocían abiertos y al horno. Y de normal se les puede poner algún tipo de guarnición con verduras y tal. Bueno, a mí como me gustan las verduras, no pondría, pero al horno y tirando. Mira, ni idea. No lo sé. Al horno con patatas, por ejemplo. No sé si se puede hacer al vapor, el rodaballo. No tengo ni idea. Pero me suena que puede estar rico. Y a la plancha. A la plancha, que es... Es B1 de cocina en casa. Pues sí, rodaballo a la plancha. A lo mejor lo pruebo. Pues así, al horno también con patatita, cebollita. Así es, está hecho rápido y está bueno. Si no, también a la plancha. La verdad es que el pescado a la plancha me gusta casi todo. Yo el faría... La verdad es que no tengo mucha idea de cap referencia de cómo cuinar el rodaballo, pero yo el faría al forn, pot ser, amb creïlla, amb ceba, amb un poquet de llima... El faria com tots els peixos blancs. Crec que és un peix blanc, no estic segura. Però el faria així, al forn. El rodaballo, si el comprare, que no l'ha comprat, però si alguna volta l'ha comprat, plancha, el faig a la planxa o el faig com el rap en una salseta. Així no també ho faig. Fas el rodaballo, el sofriges una miqueta i el traus. I després fas una salseta en una cebeta, una tomateta ratlladeta i uns allets, fas un caldet i poses el rodaballo i per damunt la salseta, sense massa cosa, en poqueta cosa té prou. El rodaballo ja és bo, ja, sense res. Igual a la platja com a l'horno. Te gusta de todo. Está bueno, está bueno. Yo lo hago al horno con unos cortes donde pongo limón y pimienta y ya está. Y alguna ocasión pues lo hago a la plancha también está rico. Pues mira, no, la verdad es que no conozco ninguna. No suelo cocinarlo yo, la verdad. Pues como todos los pescados, ¿no? Abierto y a la planchita. Al horno con patatas, una plancheta de patatas y cebolla. Y el rodaballo encima y ya está, no necesita más nada. El rodaballo se consume más con menos asiduidad, ¿vale? Más una receta especial y demás. Hombre, del rodaballo la favorita son los lomos, porque no tiene tampoco, es muy plano, casi como un poco más que un lenguado. Y bueno, si se hace al horno no hace falta sacarle la espina, pero si no, se puede desespinar. Se puede hacer a la planchita, o rebozado, tipo a la romana. Al horno con patatas o al air fryer también está bueno.
a la plancha o alguna salsa. Me gustaría más al horno, porque generalmente los pescados que me los cocino más al horno que a la sartén, también porque es mucho más saludable y le da mucho más gusto. Pienso que la sartén a veces, si se te pasa, pierde el sabor. ¿Y este plato lo has reservado más para ocasiones especiales, para fines de semana, también para Navidades? Sí, pues Navidades no, porque en mi familia somos más de carne que de pescado. Y de ocasiones especiales no, pues eso, alguna vez que vas a comer a casa de alguien y si lo cocinan, pero sí. Justamente de toda la gama de peces que hay, dirá que el rodaballo no es de los más frecuentes por así comer. Y entonces sabría decir, tipo, quizás lo haya comido en algún momento, pero ya no me acuerde. No, pues concretamente el rodaballo incluso, pues más en menús de bodas y comuniones, ¿no? Pues de comer rodaballo, pues me lo como, supongo, pero es que no recurro al pescado nunca. Está mal, pero no como pescado. Bueno, pues sí, desde luego si el menú depende de mí, no lo pongo. Eso ya te lo digo, pero si hay gente que le gusta y, en fin, por complacerles, pues sí. Podemos ponerlo para Navidad o alguna cosa especial. En cosas especiales. ¿Cómo, cuándo? Bien, pues cuando es un santo de uno o cuando nos apetece. Sí, con amistades también lo he hecho alguna vez, sí. Así con cama de patatita y todo esto, y cebolla, su laurel, sí. Es un pescado muy agradecido, muy rico, muy, muy fino, y yo creo que quedas bien con una visita, con el rodaballo. Sí, por ejemplo, una reunión familiar, Navidad, magdalena, alguna comida así más importante. Hombre, alguna vez, no muchas tampoco. Días especiales, más bien. Aunque hoy casi se come. Antiguamente, yo ya soy mayor, antiguamente la comida era para días especiales. El cordero, un buen gallo, por ejemplo, el rodaballo, una buena merluza, un buen marisco, una buena cigalas, escamarlans, que dicen aquí, o unos buenos langostinos o lo que sea. Pero hoy en día la gente comemos de todo. Ya cualquier día se te encapricha cualquier cosilla y la compras y la comes. Sería como dos veces al mes, una vez al mes más o menos, para hacernos a la idea, por ahí. Yo para mí hay situaciones especiales, porque como a peix normal si corren sol menjar més lluç o sardina o algo més per l'estil. Pues ahí tenim les opinions dels castellonès, que coincideixen en que no és el peix que mengen habitualment, que sí que el demanen quan ixen per ahí, ocasions especials. La gent més major sí que diu que sí que ha anat a comprar-ho a propòsit per cuinar-lo a casa, i és la gent més major, podem dir-la, que està consumint aquest peix en concret. Sí, sobretot aquest, el home que era de Galícia, clar, té més accés. També, en el primer clip que veiem, deien que s'emportava el rodaballo normalment a restaurants gourmet. Aleshores, també hi ha menys disponibilitat, i a la vegada també, jo crec que en general, la gent tendeix a lo millor més a comprar peix congelat, peix en porcions, més còmode. I el rodaballo, jo quan l'he vist, personalment, està com fresc, sencer o en un tros més gran. Això és veritat. I com recomanaries tu cuinar-ho? Recomanaria cuinar-lo en primer lloc amb una tècnica de cocció saludable, és a dir, que no siga fregit. Llevat si no és fregit, de qualsevol manera, a la planxa, al vapor, al forn. El que sí que l'acompanyaria és amb un aport de verdures i, per exemple, de pataques, pels hidrats de carboni. Com aquest peix ens aporta proteïnes, hauria d'acompanyar-lo d'una font d'hidrats de carboni, una font de grasa, que seria oli d'oliva, o si no, no faria falta perquè el propi peix té, l'omega 3 que comentàvem abans, i la guarnició de verdures, o bé verdures a part, amb un primer de puré o de bollit o d'ensalada, o, com moltes persones comentaven en la ronda aquesta d'opinions, amb verdures al forn, això li dona un extra de, com diguem, que estigui més mollet, que l'aigua que solten les verdures acompanya que la carn sigui encara més, la part molleta del peix estigui més bona, i ens aporten aquest extra de fibra, vitamines, minerals de la verdura.
I li recomanaríem a la gent, per exemple, que no li agrada tant el peix, perquè hi havia persones que diuen, és que a la meva casa són més de carn, no? Que sí que deurien introduir aquest peix, que hi havia persones que no tenien ni idea ni de com cuinar-ho, ni de que no eren de peix, ni l'havien tastat. A veure, el peix és un aliment molt saludable, molt recomanable, hauria d'estar en la dieta de tot el món, però sí que és cert que sense peix també podem viure. Això sí, en cas de que no mengem peix, aixina de manera ràpida i resumida diria que hi haguera un bon consum de fruits secs. Anous, armeles, avellanes, tots els dies mínim un grapaet per a, diguem que, suplir aquesta falta d'omega 3 de la part del peix que ens poden donar els fruits secs o les llavoretes. I si a algú no li agrada, o sigui, si no menja peix no per la seva condició a lo millor de ser vegà o de ser vegetarià en aquest cas, sinó que és perquè no li agrada el peix, li recomanaríem a lo millor que busque espècies, especiar el peix d'alguna forma, clar, o alguna alternativa per a que t'agrae d'altra forma? Sí, clar, hi hauria que veure quins peix has consumit, quins no, i per què no t'agradaven. Si a mi no t'agraden perquè fa molt de sabor a peix, doncs podem fer hamburguesetes caseres amb altres ingredients i amb espècies per emmascarar el sabor del peix, o fer salses, per exemple, amb verdures en sabor potents, com les pebreretes del piquillo, una salseta amb aquestes pebreretes, ceba, all, altres espècies, combinat amb un poc de peix, li emmascara molt bé el sabor. O sigui que tindrien opcions per sí, adentrar bé en la nostra dieta al turboto o rodaballo. Exacte. Pues la veritat és que ens quedem en un peix a modo resum que és ric en proteïnes, baix en calories, que ajuda a reduir el colesterol, que, bueno, fàcil digestió, o sigui que tenim un bon producte per a poder agafar i animar-nos, no?, a tindre-lo a la cistella de la compra. Exacte, així no és, molt recomanable. Molt recomanable. Tots a menjar una mica de peix, a añadir a la nostra dieta i a saber pues, com cuinar els aliments per a que ens agraden, ja siga d'una manera o d'altra. O sigui que moltíssimes gràcies a Bàrbara Tena per estar així amb nosaltres i per resoldre totes aquestes qüestions d'una manera professional. Vale, gràcies. Bueno, gràcies a la nutricionista, a nostra nutricionista Bàrbara Tena. Qui vulga més consells també pot contactar amb ella, amb Bàrbara Tena. Sí, passa a consultar online. I també en llocs físics, així a Castelló. Clar que sí, pues nosaltres podem donar el seu contacte si algú necessita les receptes per a el turbot o rodaballo per a agafar-lo a la cistella de la compra a partir d'ara. Gràcies a Bàrbara Tena, com dèiem, i nosaltres tanquem així el nostre espai d'alimentació saludable de Cooperativa Consum.